El Museu de la Mecanització Agrària Cal Trepat de Tàrrega s'ha incorporat oficialment dins del sistema territorial del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Avui han signat el conveni l'alcaldessa Rosa Maria Perelló i el director del NACTEC, Jaume Perarnau. L'acte ha suposat alhora l'inici de la commemoració del centenari de la fundació de l'antiga fàbrica J. Trepat, la conservació de la qual ha donat peu a l'actual Museu Targarí. Pel que fa al centenari, Cal Trepat es preveuen diverses accions, com el redisseny de l'espai de recepció del museu, l'estrena de tallers pedagògics per a diverses edats, un nou servei d'assessorament en recerca per a estudiants i docents i la refosa d'una eina emblemàtica per les primeres màquines agrícoles J. Trepat, la clau anglesa del Vicens Fi. Farem la refosa d'aquella eina emblemàtica de les primeres màquines agrícoles de Cal Trepat, la clau Vicens Fi, que serà, a més, ens servirà com a element promocional de la fàbrica. També s'editarà un llibre a càrrec del prestigiós fotògraf Joan Fontcoberta i la publicació d'un memorial visual sobre els 100 anys del complex fabril. Que ell combinarà creació artística, fotografies que ha fet ell, però ell també ha anat a veure tot l'arxiu fotogràfic, l'arxiu documental Trepat, també en va quedar molt corprès. Tot plegat contribuirà a dinamitzar l'afluència del públic de Cal Trepat, equipament que durant l'any passat va rebre uns 3.000 visitants. Per la seva part, Perarnau ha avançat que el NACTEC impulsarà les visites a Tàrrega d'escolars d'arreu de Catalunya, a més de treballar plegats per difondre el patrimoni, dissenyar programes de recerca i obtenir subvencions. El conveni no implica cap aportació econòmica, però sí assessorament tècnic. Per felicitar-vos a tots els que heu portat aquest tema, perquè és una musealització que es pren com a exemple a dia d'avui amb altres actuacions en altres llocs patrimonials. És una intervenció que en diem de mínims, però és una intervenció realista, una intervenció de preservar un lloc tal com era. El director del NACTEC ha posat com a exemple la museïtzació de Cal Trepat. El fet excepcional d'una fàbrica única a Catalunya, com és una fàbrica metal·lúrgica, però especialitzada en mecanització agrària. La singularitat del sistema és que els diferents àmbits de producció del procés d'industrialització de Catalunya estiguin en el lloc corresponent en el territori. La fàbrica J. Trepat, museïtzada per l'Ajuntament de Tàrrega des de l'any 2011, és testimoni valuós de la mecanització del camp durant el segle XX. S'hi dissenyaven, fabricaven i comercialitzaven emblemàtiques màquines agrícoles com garbelladores, dalladores, lligadores. Les 19 naus del complex, així com la cadena de producció, s'han preservat en molt bon estat de conservació, de forma que el visitant té l'oportunitat de fer un viatge en el temps.